comença el trasllat del viladrauenc Joaquim Forn a la presó de Lledoners, al Bages. L'associació Xarxa C-17 anuncia l'inici de les obres de desdoblament de la línia 3 del tren de cara al 2019. El preu del lloguer creix un 24% a Catalunya, mentre que a Osona augmenta el 15%, situant-se en la mitjana provincial. Més de 1.200 persones passen per Viladrau per participar a la quarta edició del trail Fonts del Montseny. L'exconseller d'Interior empresonat Joaquim Forn ha estat portat aquest mateix dilluns a la tarda a la presó de Valdemoro, com a pas previ al seu trasllat a Catalunya, on arribarà dimecres, segons fonts d'institucions penitenciàries. El viladrauenc serà traslladat de presó juntament amb els altres exconsellers empresonats que queden encara a Madrid, Josep Rull i Jordi Turull. De fet, està previst que es repeteixi el mateix operatiu de la setmana passada en el trasllat d'Oriol Junqueras, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart i Raül Romeva, i que, per tant, també s'aturin aquest dimarts a la presó de Zuera, a Saragossa, on passaran la nit abans de sortir dimecres en direcció al centre penitenciari de Lledoners. Un cop finalitzi aquest operatiu, els nou dirigents independentistes empresonats ja es trobaran en presons catalanes, després que la setmana passada Carme Forcadell i Dolors Bassa, procedents del Calameco, fossin traslladades a Figueres, a la presó de Puig de les Basses. El desdoblament de la línia R3 ha estat en l'agenda de l'associació Xarxa C-17 des de la seva creació i s'espera que les obres es puguin començar a veure el pròxim 2019. Així s'ha afirmat en la segona assemblea anual que l'associació ha fet aquest dilluns, a Torelló, on el president de l'agrupació i alcalde de Granollers, Josep Mayoral, ha destacat que el col·lectiu està satisfet amb els avenços en el desdoblament de la línia, que es farà en el tram entre Parets del Vallès i la Garriga. Hem de preveure que en breus setmanes es pugui publicar ja el projecte i es pugui produir la licitació d'aquest desdoblament que va entre Parets i la Garriga, que ja té algunes concrecions, com per exemple l'execució de l'eliminació dels passos a nivell en el tren municipal de Granollers, una inversió important de gairebé 1 milió d'euros, i per tant entenem i estem convençuts de que durant el 2019 podrem començar a veure obres de desdoblament a la R3. Durant la trobada s'ha acordat també demanar una reunió amb el ministre de Foment, José Luis Ábalos, i el nou president de DIF, per tal de reclamar que el desdoblament arribi fins a Vic i després també fins a Ripoll. Avui també hem acordat i hem repetit que ara amb aquestes inversions ja en curs amb el projecte ambiental fins del desdoblament fins a la Garriga, el que farem des de l'executiva de la C-17 d'aquesta xarxa és ja demanar hora amb el nou ministre i amb el nou president d'ADIF per continuar reclamant el següent pas, que és el desdoblament fins a Vic i fins a Ripoll com a objectiu que es va plantejar en el seu moment la xarxa C-17. Una altra de les qüestions que s'ha tractat ha estat la problemàtica a la congestió habitual de la C-17, on cada dia hi transiten uns 94.000 vehicles. Després d'haver realitzat accions per condicionar la carretera en els darrers anys, ara l'objectiu és la construcció d'un tercer carril. Apareix un tercer carril entre Granollers i Mollet i, molt especialment, a banda d'incrementar la secció i, per tant, la possibilitat de moure's, hi haurà també un guany bàsic, que és el fet que es concentraran les entrades i les sortides en pocs punts. En aquests moments, un dels problemes que té la C-17 és que hi ha moltes entrades i moltes sortides que causen la retenció corresponent en el moment en què hi ha incorporacions. Es guanyarà bastants minuts pel que fa al temps de desplaçament i alhora es guanyarà en fluidesa. Segons el president de l'associació Xarxa C-17, Josep Mayoral, les obres serviran per contribuir a una millora notable de la mobilitat a la carretera i la conseqüent reducció del trànsit.
L'informe semestral que ha publicat aquest dilluns la immobiliària Pisos.com constata que la mitjana del preu del lloguer a Catalunya en el primer semestre del 2018 se situa en quasi 1.000 euros al mes, el que suposa un increment del 24% respecte a l'any passat. A Osona, i concretament a la ciutat de Vic, la demanda de pisos en lloguer ha decrescut a partir del mes de juny, degut a la finalització del curs acadèmic a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Com ja és habitual durant el període d'estiu, els estudiants deixen els lloguers dels pisos a Vic per tornar a casa durant les vacances, quelcom que afecta el preu fent que baixi. Serà a partir del mes de setembre, quan s'iniciï de nou el curs escolar, que tornarà a pujar la demanda i el preu del lloguer. Pel que fa a la província de Barcelona, aquesta demarcació ha vist com en el primer semestre els preus han augmentat més d'un 15% en relació amb l'any passat. Segons l'estudi, Catalunya se situa en el quart lloc de l'estat espanyol, liderat per la Comunitat de Madrid, i la ciutat de Barcelona registra la mitjana del preu del lloguer més cara amb un valor de 1.800 euros mensuals, quelcom que suposa un increment de quasi el 18% respecte al 2017. Ferran Font, director d'estudis del portal Pisos.com, ha assegurat que aquest escalfament del mercat del lloguer per l'impacte del turisme està provocant que molts llogaters comencin a interessar-se pel mercat de la compra d'immobles. El portaveu de Pisos.com admet que el cost del lloguer fa cada vegada més difícil ajustar el pressupost de les famílies i que minva la capacitat d'estalvi de les famílies per l'encariment de les rendes i l'immobilisme dels salaris. La coordinadora general del PDeCAT, la biguetana Marta Pascal, ha assegurat aquest dissabte que el recurs al Tribunal Constitucional per la moció que aprova els objectius polítics del 9 de novembre és una mala notícia i ha demanat al govern espanyol que canviï d'opinió. Després de trobar-se amb l'exconseller de Cultura, Lluís Puig, aquest passat dissabte a Brussel·les, la biguetana Marta Pascal acusava també el president espanyol Pedro Sánchez de no desmarcar-se del seu predecessor. És ara mateix, doncs, una constatació que de moment entre el senyor Sánchez i el senyor Rajoy no hi ha diferències. Al final, el senyor Sánchez ha de decidir si s'assembla més al senyor Borrell, que funciona d'activista de societat civil catalana més que de ministre, o si doncs es vol destacar com a un demòcrata. Pel que fa a la impugnació, Pascal defensava aquest cap de setmana des de Brussel·les que no cedirà ni que l'1 d'octubre és el punt de partida. D'altra banda, la biguetana fixava la mirada més enllà de la trobada que aquest dilluns han mantingut el president de la Generalitat de Catalunya amb el president del govern espanyol. Hi ha un punt de partida molt evident i molt clar que tothom ha de tenir present, que és l'1 d'octubre. El mateix president Torra ja ha parlat fins i tot d'una possible segona reunió. Veurem. Per nosaltres no quedarà. Penseu que a la taula de negociació no ens n'hem aixecat mai. El que passa que la resposta que hem rebut sempre han estat parets rígides de no voler entendre el que estava passant a Catalunya. La biguetana Marta Pascal feia aquestes declaracions hores abans de la trobada d'aquest dilluns, on s'ha discutit de quina manera es pot trobar la sortida del conflicte políticament, que per Pascal ha de passar per un procés d'autodeterminació. Apuntar que l'assemblea del 20 al 21 de juliol, més enllà de la nova estructura de l'executiva, el PDeCAT fixarà el camí a seguir en clau política. El mateix cap de setmana servirà també per escollir la nova direcció entrant. Unes 1.200 persones passaven aquest passat dissabte per Viladrau per participar en la quarta edició del Trail Fons del Montseny, jornada que significava la consolidació d'aquesta multitudinària cursa de muntanya amb les tres distàncies habituals: el trail de 29 quilòmetres, la mitja de 19 i el trailet, aquest pels més petits de la casa, de 3 quilòmetres. El Trail Fons del Montseny, però, enguany incorporava una novetat, la Pim-Pam, la cursa de 9 quilòmetres. La cita pels amants de les curses de muntanya començava a les 8 del matí des de la plaça Major de Viladrau, amb la sortida dels participants del trail de 29 quilòmetres. Aquest any hem fet una cursa més, que és la de 9 quilòmetres, i hem arribat fins a 1.200 i poc inscrits. Hem augmentat més d'un 25% els inscrits respecte a l'any passat. Inclús hi ha anglesos, polacs, algun americà, que venen aquí i s'apunten a la cursa, i hem parlat amb ells i la veritat és que estaven encantats i al·lucinats que tan a prop de Barcelona hi hagués una muntanya com el Montseny i un poble com Viladrau i una cursa com aquesta. A nivell d'Osona és la número 1 i a nivell de Catalunya deu ser de les dues o tres primeres amb número de participants.
El Trail Fons del Montseny combinava en aquesta quarta edició els millors trams de les convocatòries anteriors amb paratges nous, més variats, més complets, més exigents i amb una dificultat tècnica adaptada a cada distància. La segona sortida, la de la prova mitja de 19 quilòmetres i la que comptava també amb més participació amb prop de mig miler de persones, sortia a 8:45 del matí, també des de la plaça. Quan comença el juliol, ja és la quarta edició i més de 1.000 persones, de tot tipus, amb totes els que corren la llarga, la curta, els que només fan 9 quilòmetres, tothom és benvingut. I per Viladrau és una part important del nostre calendari. És una prova que va néixer una mica amb una colla d'amics i mica en mica pues, s'ha anat consolidant. Aquest any tenim, em sembla que és el rècord, 1.200 participants, i bueno, ja ho veus, tot un èxit. Per Viladrau què representa? Pues, per la comunitat de Viladrau, pues, molt. Els hotels plens, els comerços plens, restaurants a petar. Com dèiem, la novetat de la que ja s'ha convertit en una de les principals curses de muntanya a Catalunya, pel que fa al nombre de participants, passava per l'estrena de la Pimpam, pensada per esportistes amb menys experiència i amb un itinerari gairebé íntegre per pistes, a més de ser fàcil, àgil i de poc desnivell. En aquest cas, la prova també sortia com les anteriors, des de la plaça Major, però en aquest cas una mica més tard, a les 9 del matí. Sincerament, aquesta prova la vam conèixer, ell ja la coneixia, jo no, em la va comentar i vam decidir venir fa una setmana pràcticament. I mira, ja aquí estem. No sabíem ben bé com estàvem ni res de posicions i tal, fins que hem entrat per la meta i ens ha dit, bueno, haveu fet podi i tal. Ha estat molt guai, la veritat és que s'ha disfrutat. El Trail Fons del Montseny és una cursa de muntanya que va néixer l'any 2015 amb l'objectiu fonamental d'aglutinar esport i natura i donar també a conèixer l'entorn del Parc Natural del Montseny. És la meva primera participació en aquesta cursa i, bueno, com sempre, per aquí al Montseny, molt i molt maca. En general, es podia córrer molt bé aquesta cursa i, bueno, al final he pogut guanyar. Hem sortit amb l'Edu des del principi molt ràpid ja, s'ha escapat una mica al principi, després de la baixada l'estava tornant a agafar i ens ha agafat el tercer corredor que m'ha passat a mi i al final el tercer, però bueno, molt content. La veritat és que m'ho he passat molt bé, he dosificat molt perquè em deien que, a part de perquè fa calor, hi havia traços tècnics i pensava que seria dura i he dosificat força, però la veritat és que m'he sentit molt bé, 100% recomanable. Si puc, i tant que tornaré. Xavi Prims i Lali Masriera es convertien en els vencedors absoluts en categoria masculina i femenina pel que fa a la prova de 29 quilòmetres del Trail Fons del Montseny 2018. En Xavi completava la prova amb un temps de 3 hores i 100 minuts i la Lali amb 3 hores i 41 minuts. Jo ja entreno per aquí, pel Montseny, perquè sóc d'aquí al costat de Centelles, però era el primer cop que hi participava. Una cursa molt compensada, amb parts ràpides, parts tècniques i parts lentes de molta pujada i molt ben trobar l'ombra que es necessitava, habitualment allà on tocaven i, bueno, bé, de seguida ens hem escapat un grupet de 4 i ja sabíem que es decidiria allà la cursa. Dins el projecte solidari Entre Tots Millorem el Parc, gràcies a les donacions que feien en aquesta quarta edició molts dels participants, l'organització feia entrega aquest dissabte a l'Ajuntament de Viladrau d'un xec de 1.025 euros per treballar en les tasques de millora i manteniment d'algunes de les prop de 200 fonts amb les que compta el municipi usonenc. El que farem des de les més de 200 fonts que tenim, doncs analitzarem quines de les fonts, sobretot de les que estan en el recorregut que la gent ve fora a gaudir, doncs necessiten amb més urgència algun tipus de reparació. Hi ha molta feina a fer. Aquest any ja ha plogut, les fonts ragen majoritàriament, però bé, sempre és difícil poder-les mantenir totes 200 en bones condicions. L'esdeveniment esportiu més destacat d'aquest passat cap de setmana a les comarques d'Osona i el Moianès culminava la part dedicada als adults amb l'entrega de premis als tres primers classificats de cada categoria.